tal com diem l'any passat. No hi ha ex-treballadors de Radio Televisió Valenciana. Així estan els treballadors de Radio Televisió Valenciana. I van a recuperar-la pels seus legítims propietaris, que és el poble valencià. Els que estan temporalment i legítimament en eixa casa no tenen dret a robar-li un patrimoni dels valencians per sempre. I per tant, anem a lluitar pels nostres llocs de treball, però anem a lluitar també per recuperar eixe canal en valencià que li han robat als valencians la setmana passada. Que li han robat als valencians un canal mentre i ho han fet els mateixos responsables que l'any passat anunciàvem, i ho repetim, que nos iban a joder. Pues bien que nos han jodido. Però anem a lluitar per a deixar d'estar fotuts nosaltres i que algú més estiga fotut. Els autèntics responsables de la desfeta d'esta casa. I en un any han parat algunes coses. L'any passat parlàvem, quan denunciàvem això, que el grup parlamentari que aprovava la llei de Radiotelevisió Valenciana estava dirigit per Rafael Blasco. Avui Rafael Blasco està processat i la mateixa Generalitat li demana 11 anys de presó. Per tant, quan nosaltres l'any passat ho denunciàvem i diem que no eren els culpables nosaltres, teníem tota la raó del món. I es van donar compte tard i no mos poden fer pagar a nosaltres responsabilitats d'altres. Ahir, Maria Dolores de Cospedal parlava de que Bárcenas està per la Gürtel, que és una trama de gente que venia a robar. Pues senyores, en eixa trama de gente que venia a robar hi ha 4 exdirectius de Radiotelevisió Valenciana imputats. Hi ha 4 directius de Radiotelevisió Valenciana imputats i, per tant, no poden fer-nos pagar als treballadors de Radiotelevisió Valenciana les responsabilitats de la gent que ha ido a robar, com deia ahir Maria Dolores de Cospedal. Si entre les seues files, si entre els que ells nomenaren, si entre la gent que va triar el PP hi havia xorissos que anaven a robar, que paguen els xorissos, no la gent honrà. Així està ple de gent honrà que volia treballar i anem a lluitar en els tribunals perquè pugui continuar treballant en benefici de tots els valencians.